Palati de cu, con xixato. Un per estrenar, el nou. Jaume, ja pines, que... Sí. Voltenies i aquelles, el 69. El 25 de desembre. Un poquet de malament, el 25, aquest tal és fort, eh? Senyor Mesut. El 67. El 49. Les potes del rot de Can Paret. El 3. Balada sola. El 10. El 54. El martí de la part, el 82. El 62. El 37. Parat. I l'altre, el 80. Cap al dia. Sant Tomàs, el 21. Sant Tomàs. Palai Palari, el 40. El 12. Una dotzena, el 12. El Balsor, el 13. Una poma per les 7 i una tiga per les 8, el 78. La nit de Nadal, el 24. Va per la línia, de fort. El 47. Hòstia, el 23. El músic de la Malludo, 58. 59. Remenem. El licor més bo del món dur, el 43. Tinc el 45. El que dorm voltes, el 29. Tinc el 59. Queda poc, eh? Quan? Un en aquest. El 2. Un res? Un aquí i un altre allà. I aquí un altre. I aquí un altre. Tres al mateix temps. Tres, doncs anem a repassar. Hi ha algun altre? Anem a repassar el primer. Vale. No. Correcte el 1. 9. Correcte el 9. 12. També. 15. També. 23. Correcte. 31. Correcte. 32. També. 41. 41 també. 56. 56 també. 63.